La Plataforma per la Llengua fa 20 anys. 2 dècades d'accions a favor del català que ara són més d'actualitat que mai. El llibre, 20 anys defensant el català, explica l'evolució històrica de l'organització, les interioritats de l'ONG del català. Va sorgir d'un nucli de joves activistes del barri de Gràcia i ha arribat a ser una de les principals entitats del país. El jove historiador Francesc Marco, autor del llibre, s'endinsa en la modernització del discurs del catalanisme. Al pròleg, el filòleg Jordi Manent en remarca l'estil amè, clar i divulgatiu. El llibre explica l'evolució de l'activisme per la llengua catalana des de la crida a la solidaritat fins ara mateix, a les portes de la consulta per la independència. Plataforma per la Llengua, 20 anys defensant el català. Un llibre de Francesc Marco.